Hola, estem a l'entresolat del meu estudi, on tinc el magatzem de tot el que he fet. Tots aquests calaixos que heu vist allà darrere estan plens del material sobre paper i avui obro una carpeta que no recordo exactament el que tinc i aniré explicant més o menys de què es tracta. Això era l'esbós per a una litografia que vaig fer pel Museu de Vestits de Paper de Mollerussa. Aquí hi ha un projecte del sostre d'una cosa que no es va arribar a fer, que era el sostre del teatre de l'Òpera de Maó. Una aquarel·la, també com un encàrrec sobre el comerç grec a Catalunya. Són els retrats de dos amics meus. Això era una part també del sostre de l'Òpera de Maó. Això és una aquarel·la de la sèrie que vaig fer de la noia amb la vegetació, la noia enfilada a l'arbre. Que per cert hi ha un antecedent que jo no coneixia a l'època, que és de Segantini. Una parella de japonesos enamorats en l'arbre, inacabat. Aquí hi ha coses que estan acabades, coses que estan inacabades, coses que s'han anat emmagatzemant i que ara tinc el goig de refer-les. Aquesta és la figura principal del projecte, que aquest sí que es va fer, sobre el Museu de Vestits de Paper de Mollerussa. Una aquarel·la molt simple, però que la natura i en aquesta època, any 2002, feia moltes coses del natural d'una model, la Sara, que és la Sara. A vegades eren dibuixos més treballats o simplement dibuixats. Hi ha una barreja aquí de coses fetes al natural, com aquestes coses, aquests arbres de jardí, que simplement ha quedat en dibuix. O aquest arbre d'un jardí de Menorca, que de fet aquest arbre era un arbre d'un granader, un granader petit. Aquest és l'aquarel·la més antiga que hi ha en aquesta carpeta i és el pont de l'antiga escola Eina amb un paisatge de Barcelona al fons. Escenes d'interior, inventades. Una aquarel·la molt primitiva de l'any 77. Un assaig de dibuix. Un projecte que tampoc es va fer per tota una façana que es tenia que titular 1000 anys de comerç a Catalunya, que me'l van rebutjar perquè van dir que era poc modern. Un altre projecte de 1000 anys de comerç a Catalunya, on hi havia, diguem-ne, un comerciant de fa 1000 anys i un comerciant d'ara que s'intercanvien bitllets i una bossa de diners.
Aquest és una de la sèrie de la pluja. Una pluja repentina aquí al barri em va suggerir tota una sèrie, del qual vaig fer quadros grans, i ara veig que encara conservo esbossos i aquarel·les. Aquest és un dibuix que vaig fer del meu fill Robert amb uns pastissos, improvisant a primer terme la barra d'un bar. Aquest és un dibuix d'un torneig d'una escena del Tirant lo Blanc. Aquest és un retrat del Jordi i la Madrona Argenter a casa seva a Palau-sator. Les Illes Medes, els Masos de Pals. Els hi vaig fer una aquarel·la més gran i això era un esbós, fet al natural. I aquest últim és molt antic, és un pont que hi ha a sobre dels ferrocarrils, això és la via dels ferrocarrils, arribant al peu del funicular de Vallvidrera. I això és l'església dels jesuïtes. Bé, tot això és una part de tot aquest material una mica amagat que hi ha en aquestes calaixeres.